Una vegada més, el món de la política torna a abordar el problema de la prostitució des del punt de vista punitiu, quan tothom sap que la prostitució s'ha de tenir en compte perquè, com molt bé se sap, hi ha molta llegenda urbana, més encara donada la manca de dades rigoroses al respecte. No és fàcil resoldre aquesta situació quan la política posa el focus amb tanta intensitat i ho fa amb tanta obstinació punitiva. No resulta fàcil quan no es té en compte la triple dimensió històrica de la prostitució. S'ha de filar més prim del que suposa treure una legislació, i en aquesta filada la societat té moltes coses a dir. Veurem si després de les lleis no apareixeran les trampes, o millor encara, si no apareixeran les trampes al mateix temps que es dictaran lleis abolicionistes.